La primera dona general de l'exèrcit espanyol, Patricia Ortega, participa a nit en la tertúlia setmanal d'Esmercadal. Davant d'una plaça plena d'espectadors, la seva ponència va girar entorn de la integració de la dona a les forces armades. Acompanyada pel general menorquí Luis Alejandre, Ortega recalca que la representació femenina en aquest àmbit va per bon camí i progressa adequadament al ritme que avança la societat, va dir. Actualment, un de cada 10 militars és dona. Una altra de les idees que la ponent va voler recalcar és la falta de reconeixement i de sensibilitat que hi ha envers la seva institució. Ortega va ser nomenada general de brigada el passat dia 12 de juliol. Sabemos que tenemos 3.000 profesionales ahora mismo fuera de España en las misiones. ¿Es consciente la sociedad? Entonces, muchas veces dices, ¿por qué la sociedad no nos conoce?